qualsevol publicació impresa o de qualsevol projecte editorial o de promoció de qualsevol cosa en valencià és complicat, perquè sempre ho han de fer des d'un punt de vista difícil. Difícil és estar 8 anys consecutius mantenint una publicació com aquesta, i ens ha estat més fàcil per la capacitat dels col·laboradors que ho fan tots desinteressadament i perquè s'ho creuen i perquè pensen que poden aportar alguna cosa i canviar amb el seu discurs aquelles coses que es necessiten i que fan falta canviar. I també, com no, des del punt de vista econòmic, gràcies als patrocinadors i als qui s'anuncien. Cal dir que precisament enguany era un any difícil, tots ho sabíem, però ho vàrem intentar i pràcticament en una setmana des que vàrem decidir llançar la publicació vàrem tancar les publicitats de tots els anunciants. Només n'han caigut 2 per qüestió de que estaven a l'aire. Una publicació que tracta de ser una plataforma d'opinió, deia, i de debat al voltant del món de les falles. Bé, abans que res voldria anunciar-vos a tots que a pesar de tot la crisi sembla que no ha pogut amb nosaltres i que Marxa Popular Fallera, una revista creada, fundada pel nostre entranyable amic Simó Aguilar, torna a eixir de nou al carrer amb més pàgines, amb un nou disseny, més col·laboradors i més entusiasme, pense jo, que mai.